Concepte número 1. Som imparables. Héctor Bofill en recollia el premi Josep Pla la nit del Dia de Reis. Concepte número 2. No tot s'hi val, sobretot quan el llibre no s'ho val. La campanya promocional feta per Edicions Bromera a principis d'any Per tota d'un glob, de Pasqual Alapont, obra guanyadora del premi Joanot Martorell de 2002. Concepte número 3. Tornen els contes de fades, o el millor premi és el favor del públic. El llibre més venut per Sant Jordi i sense haver guanyat cap premi, La filla del Ganges, d'Aixa Miró. Concepte número 4. Unanimitat. Els 4 premis de la crítica obtinguts per Ferran Torrent amb Societat Limitada. Concepte número 5. A cada bugada perdem un llençol. Els premis Ciutat de Palma seran bilingües a partir de l'any vinent. Concepte número 6. Justícia. La concessió del Premi Nacional de Literatura a Màrius Sempere. Concepte número 7. Exequo, o el catalaníssim costum de voler acontentar tothom. Els veredictes de poesia i assaig dels Premis Octubre. Concepte número 8. Desert. La tonificant decisió del jurat del Premi Documenta que va acordar no concedir el premi per 2 raons: el nivell de qualitat dels treballs presentats i el respecte degut a les obres guanyadores en edicions anteriors. Concepte número 9. Matusseria, o qui va enredar el pobre Jaume Cabré, o per molta mili que portis mai ets prou veterà, evidentment a propòsit dels premis Pin i Soler. Concepte número 10. Els temps estan canviant. Per primera vegada la festa literària de la nit de Santa Llúcia se celebra de manera descentralitzada en 3 dates i en 3 ubicacions diferents. Que el 2003 ha estat fins a tal punt l'any del realisme que serà recordat durant molt de temps com un any d'inflexió en el sector editorial i l'any en què veritablement es va acabar un boom que devia començar aproximadament cap a finals del 2000-2001 i es va allargar fins ben bé a finals del 2002. Aquest boom va caracteritzar per una quantitat de llibres realment immensa a les llibreries, per una situació en la qual l'oferta clarament superava la demanda, i jo crec que el 2003 i sobretot el segon semestre del 2003 ha estat l'any en què el mercat editorial en general s'ha hagut de readequar a la realitat i simplement s'han hagut de publicar menys títols. He de dir que la meva experiència d'aquest últim any és que l'escriptura i els escriptors segueixen sent presents i ens salven de l'excessiva rapidesa de l'alienació i de la pèrdua de... He llegit moltes obres de gent que no escriu simplement perquè té coses a dir, sinó perquè escriu com una funció del coneixement, que en això es xifra la literatura. N'hi ha molts que escriuen, però hi ha molt pocs que llegeixen. La Montserrat Abelló, el Palau i Fabra, el Jordi Sarsanedes, són autors que no figuren a les travesses o a les quinieles, a les alineacions que ha dit el Màrius Serra, però que avui ens mereixen a tot un gran respecte. És a dir, no només han desaparegut alguns més joves, d'altres més grans, sinó que encara tenim sèniors presents i això vol dir un gran enriquiment. 2003 és l'any d'un cert naixement d'ismes, no d'ismes geogràfics, sinó dels ismes, diguem, de la preceptiva en història literària. És a dir, de bàndols, és a dir, de bandolarismes, i per tant, lluites de poder, sense cap mena de dubte, amb debat d'idees, probablement, però lluites de poder al cap i a la fi, això es veu molt clar. El dubte, sobretot, insisteixo des d'aquesta posició, quan t'ho mires, el dubte és la pregunta de dir, són d'interès general? Perquè és clar, si són d'interès general es poden retransmetre, diguem, descodificats, però si no són d'interès general que es quedin codificats, no? He vist, per desgràcia, molts i molts de llibres d'entreteniment barat, molta baratura, pseudoliterària, molt de saldo, o dit d'una manera directa, llibres de consum produïts
com a eines per usar i tirar. On sí fallen les coses és en aquest procés intermig de la cadena entre la creació i el producte final, que jo crec que aquí és on sí que el futur govern català haurà de fer un esforç per ajudar, per subvencionar i per ser capaços de tirar endavant aquesta indústria editorial, que si no toquem aquest procés del mig corre el perill d'una mica enquistar-se. Aquesta reestructuració, aquest replegament dels grans grups editorials que hi ha hagut aquest any 2003 s'ha traduït segurament, potser no en una gran reducció de vendes, però sí que segurament en una millora de la salut dels agents editorials. Això és important per a la nostra literatura. Un 30% de la venda de llibres.com va dirigida al País Valencià i les Illes Balears. Casualitat, digueu-ne com vulgueu, però en qualsevol cas és precisament el pes que el nombre de catalanoparlants té fora del Principat, o té sobre el total dels països de parla catalana. Per tant, en qualsevol cas, sí que és cert que potser és una il·lusió, potser simplement és internet que ho fa això, però no em digueu que no n'és demà que aquesta il·lusió el poder pensar que en algun lloc d'internet hi ha una llengua, una cultura i un país. Els llibreters de tots els intermediaris probablement són els que s'han posat al dia més ràpidament. En aquest estat, els escriptors haurien de ser concisos i complexos, concis per complex i recíprocament. Haurien de ser la llevadura i la sal de la llengua. Fem, la proposta és pels escriptors, només, fem un jurament, de sang o sense, diguem, jo el faig avui aquí. Jo no escriuré mai els meus llibres només o directament en castellà. És una llengua cara. Aquesta és una llengua cara. Això ho ha de saber tothom. És molt greu, ha estat mencionat, però potser només de passada, és la fragmentació del territori lingüístic. La dificultat de la difusió de la literatura, atès que les autonomies doncs, tenen consideracions diferents i que l'Estat actua com un exèrcit invasor de fragmentació. El 2003 és l'any en el qual, per la nostra banda, per la banda alexandrina, s'ha trencat un prejudici que de vegades sorgeix tot sovint, que és que llibres i televisió, o literatura i televisió, són antagònics, no casen. Nosaltres, des del dia de Sant Joan, des del 24 de juny, per tant, en mig any de recorregut, fem un programa de televisió amb llibres. Si els nens aprenen per dir per Nadal un poema de Tomàs Garcés, vol dir que anem bé. Anem molt bé, és allò que hauríem de fer sempre. És una mena d'olla, internet és una olla, i la qüestió, o l'esperança, és si algú ens sabrà treure les tasses de caldo corresponents. La gràcia que té internet i la gràcia que tenen els weblogs és que no hi ha cap intermediari, que no hi ha editor. L'estat de postclandestinitat de la literatura catalana s'acabarà algun dia, perquè això és una cosa molt estranya. Penso que per bé o per mal els premis continuaran com fins ara, amb els seus escàndols, amb les seves injustícies, amb les seves petites perversions, però fins al moment present no hi ha notícies de cap premi que hagi hagut de deixar-se de convocar perquè no s'hi hagi presentat cap concursant. Estic segur que el 2004 sortiran escriptures o escriptors que obriran la pedrera infinita que els sabers de les ciències i les tècniques donen a la literatura. Crec que el 2004 serà l'any de la normalitat, un cop reajustada la indústria editorial.